Amb la presentació de la Falla Cervantes es tancava el cicle d'exaltacions de l'exercici faller de 2015. Amb l'arribada dalt de l'escenari de l'estandard i la junta directiva de la comissió, donava inici un acte que exaltaria a Roberto Álvarez com a president infantil i a Maria Grueso com a fallera major. La primera en rebre els aplaudiments al desfilar per la passarel·la va ser Isabel Gramuntell, la xiqueta que ha representat els xicotets de la Falla al 2014. La festa fallera ha representat. Sabem que ha sigut un any molt il·lusionant. No plores perquè s'acaba, plora de felicitat, perquè ha representat a la Falla amb molta dignitat. Isabel va imposar al seu estendard un corbatí com a últim acte del seu regnat. Seguidament a Isabel, el protagonisme va ser per a Roberto, president infantil al 2014 i que enguany repetirà càrrec. Aquest any passat, ben bé, s'hem adonat que les falles dus a la sang. Segur que estem tots els fallers que aquest 2015 no va ser menys i que viuràs les festes josefines amb passió i emoció. Després de rebre la faixa de president, Roberto va rebre la Corda d'Honor Infantil. Amb la fi de la pujada dels infantils, els arribava el torn als majors. De la mateixa manera que més xiquets, la primera en pujar la passarel·la va ser la senyoreta, que ha representat a la Falla Cervantes l'any 2014. Ella és Andrea Torrent. He d'esperar aquesta nostra comissió el so d'una mascleta, l'olor de la flor més aromàtica, el resplendor de les arracades i la llàgrima més emotiva. Andrea acomiadava el càrrec de fallera major amb la imposició d'un corbatí al seu estandard. Gràcies, Andrea. Despedida amb un fort aplaudiment. Arribava un dels grans moments de la vesprada, l'arribada a l'escenari de la fallera major de 2015, tots en peu per a rebre a Maria Grueso. Valenciana com a la que més, sempre a punt per a tot. Tots ho sabem que poques falleres queden com tu. Sí, fallera de cap a peus. Maria rebia la banda de fallera major amb la que va donar la benvinguda a la que ja era la seua Corda d'Honor. Amb l'escenari ja ple, però encara per descobrir, s'arribava a l'obertura de les cortines. València, ací tens nostra ofrena per a rendir-te pleitesia. Ací tens nostre cor, que amb devoció i alegria seguirà fent honor de la nostra festa josefina amb el seu president infantil i la seua fallera major com a guia. Fallera major, any 2015, senyoreta Maria Grueso i Torrent. Amb l'escenari descobert, els discursos eren els protagonistes. El primer en dirigir-se al públic va ser Roberto. L'any passat m'ho vaig passar molt bé, junta Isabel, la meva germana Andrea i ma mare la presidenta. I aquest any he volgut... I aquest any he volgut acompanyar a Maria. Maria, espero que aquest any heu gaudit com ningú. I espero que t'ho passes molt bé amb mi. Gràcies. Després de Roberto, li arribaria el torn de paraula a Maria. Grans records em venen a la memòria al baixar aquells escalons que em fan rememorar els sentiments i l'emoció d'una xiqueta que ha crescut, però que amb la mateixa il·lusió es dirigeix a tots vosaltres. Avui
Es complís la culminació del meu somni i del de tota dona fallera i valenciana, ser fallera major de la meua falla, portant aquesta banda amb orgull i alegria, representant una festa que simbolitza el màxim d'una terra i d'una cultura a les que estime profundament. Per això, avui no puc ser més feliç. I després de sentir els dos màxims representants, el protagonisme era per als mantenidors. Roberto, fins jo em sent presidenta perquè eixes ganes, la il·lusió, la simpatia i la valentia i molts aspectes més s'amaguen darrere el teu nom. En plena alegria que un any més pugues representar a la xicalla de la falla com ho has fet fins ara. I ara tens i tenim la sort de tindre a un president tan ben plantat com tu. Possiblement ja està tot dit, que si molt guapa, que si princesa fallera, que si disfrutau, bobades. Tots sabem que això és simplement un somni que avui es fa realitat. Com no, amb un poquet d'ajuda per part de tots. Un regalet, un passeig per el centre de València, algun mal de cap, alguna nit sense dormir, però saps què? Avui tot això no és res de res, perquè tots podem veure els teus ulls una il·lusió verdadera per poder representar la teua falla. Després de 3 anys com a presidenta de la comissió, Mari Carmen Jiménez rebia, de la mà de les falleres majors de la Pobla, la insígnia de plata de la Junta Local Fallera. Sols vull que donar gràcies a la Junta Local, a l'Ajuntament, sobretot a la meva Junta, a la família. Bueno, en general, gràcies a tots perquè no vull que se m'olvide ningú. A Roberto sols vull dir-li que l'any passat ho feu molt bé i que jo espero que aquest any siga igual o millor. I a Maria, sols dir-te, Maria, pues que ja saps el que jo te vull i que sé la il·lusió que tenies per estar ahí, que sé que ho vas a disfrutar a tope, de fet ja ho estàs disfrutant, i que tens una família molt fallera i que això sempre arrastra. Amb la fi dels discursos del president infantil, fallera major i presidenta, era el moment dels discursos institucionals. La primera, en dirigir-se al públic, va ser la presidenta de Junta Local. Tinguem moltes coses en comú i una de les principals és que som de pares extremenys. De pares extremenys que vingueren així quan eren jovenets, quan eren xicotets, però que han sabut acoplar-se a aquest municipi i, com no, a aquesta terra, agarrant i adoptant les nostres tradicions. I la cosa més important de tots, que han sabut retransmitir-nos-ho tal i com ho han viscut i de la millor forma que han sabut fer. I crec que ni un valencià podia haver-ho fet tan ben fet com ho ha fet el meu amic Rosalío, en Maria i en Laura. Sinó que un fort aplaudiment per a Rosalío i per a aquesta família tan volguda per a mi i tan volguda per a este poble. I per últim va parlar l'alcaldessa. Si tinguera que definir esta presentació en una paraula, diria emotiva. Com deia Rosana, s'hem passat el rato plorant, però plorant perquè transmitien tots els que així han parlat, des dels presentadors, els mantenedors i, com no, la fallera major, el president infantil i també la presidenta, transmitien emoció, voler per València, voler a les falles. I això és el que, sense dubte, els que estem baix ens aplega a lo més fondo i ens fa pensar que això val la pena, que val la pena seguir treballant a pesar de les dificultats, seguir treballant per la nostra festa fallera, per la nostra festa valenciana i seguir cuidant les nostres arrels. L'acte va finalitzar amb la pujada dalt de l'escenari de la falla Avinguda Santa Maria del Puig de Picanya, els festers del barri de Sant Josep, la Clavaria del Rosari i la resta de comissions falleres del poble i les Corts d'Honor de les falleres majors de la Pobla, Alicia Roc i Miriam Gil. Amb l'himne regional acabava la presentació de la Falla Cervantes i el cicle de presentacions falleres de 2015.